Bueno, ha sigut un dels partits més lletjos de la Lliga, possiblement. El camp estava molt malament per dos equips i era impossible de jugar, a més molt sec i un vent similar al del dimecres passat. Costava molt, l'Escó és un equip molt ben posat i que saben a què juguen, un equip molt físic, que ha hagut molta disputa, però solament ha hagut una ocasió clara per cada banda i els porters, i el pal en aquest cas, a Saixa, han sigut les... no sabeu ficar ni un equip ni l'altre i al final crec que és just empat perquè costava molt avui arribar a les porteries. Creus que l'empat o la manca d'ocasions per part del Prat és només causa del vent i del camp, del pla del camp? No, la causa és perquè l'equip rival també juga, perquè és el tercer partit de la setmana i acabem jugant en un camp de gespa natural on les cames pesen 20 vegades més i tampoc hem estat encertats i també és mèrit de l'Escó, que ha defensat molt bé i ens ha esperat i arriscava molt poc perquè era pilota llarga a l'espai al número 10 o pentinades i això feia que el nostre equip, si anàvem a tallar aquell desplaçament, es trenqués en moltes jugades i costava molt arribar, molts despejes fora, sense cap sentit, perquè l'aire feia girar la pilota, etcètera, el qual no havia continuïtat al partit i això feia que no es pugui jugar. Pedro, 24 partits sense conèixer la derrota, rècord absolut de la tercera divisió, com es valora? Bueno, ara mateix molt content perquè crec que això a curt termini no ho valorarem, però a la llarga sí, crec que des d'aquell hospitalet de fa no sé quants anys no s'havia aconseguit i ho hem superat nosaltres. Bueno, molt content per els jugadors, que sempre tindran aquest rècord i ara el que vulgui superar-ho tindrà tela perquè 24 partits en una lliga com aquesta és una passada. Pedro, deia a finalització del partit Pere Besone i Jordi Sánchez que tot i que han guanyat els rivals, els perseguidors del Prat aquesta jornada, una victòria davant el Vilafranca seria decisiva. Penses el mateix? Bueno, no sé si decisiva, però ja tanques un rival i a l'averaix, amb el qual pràcticament ells quedarien descartats. Però també hem de comptar que la Muntanyesa estaria al mateix nivell si guanya l'Europa i a la vegada hem de jugar encara amb ells i aquí ningú afluixa, llavors, com dic sempre, si Luis Enrique fa 2 setmanes va dir que ell amb el Barça que té es veu incapaç de dir ja tinc prou punts suficients, doncs imagina't jo, que cada dia és una lluita i un déjà vu partit a partit on hem de deixar la vida per guanyar i tots els equips amb molta igualtat. Nosaltres hem de seguir la nostra línia, guanyem el Vilafranca el diumenge, si el guanyem ja dic, per mi és un rival que ja quedarà pràcticament descartat per la lluita del títol, però el nostre objectiu és entrar dintre el playoff. Estem a prop per tancar això, que no és fàcil i que l'any passat el Prat, torno a dir, que ningú l'oblidi, que es va quedar l'última jornada fora amb un quadriple empat, vull dir que el Prat ha fet 2 playoffs a tota la història, amb la qual cosa aquí no va a badar. I el que hem de fer primer és assegurar el primer tema, que és el tema del playoff, i després ja parlarem de guanyar lligues, que la lliga no es guanya a la jornada 30, sinó a la jornada 38. Respecte al partit davant el Vilafranca, quin Vilafranca esperes? Un partit similar al partit d'anada? Bueno, Vilafranca és un dels millors equips de la lliga, amb diferència, jugadors de molt nivell, un entrenador que sap de què va, i a més ha fet una recol·lecció d'exjugadors seus de la Pola Mafumet, a tercera divisió i segona divisió B, amb el Santi Triguero en plan estel·lar, un porter molt bo, defensa expeditiva i amb experiència, vull dir, no estarà aquí per casualitat i serà un partit molt complicat on haurem d'estar al màxim nivell si volem sumar. Molt sorprèn les seves declaracions tenint en compte la trajectòria que porta al Prat, ja estem tancant la temporada. Creu que pot haver un accident? Creu que el Prat pot perdre la dinàmica que està tenint fins ara? Bueno, mai pot veure... Jo veig el got mig ple, no vull que la gent es vingui dalt ni que pensi que això està fet, ni molt menys, perquè, mira, aquesta setmana, ho parlàvem l'altre dia, podíem haver fet 0 punts i estaríem a un punt ara mateix, per exemple, no? Vull dir, això al futbol passa, vull dir, hi ha dinàmiques que a vegades, o lesions, o targetes, coses que ens està succeint, que tothom parla, és que tinc lesionats, jo també en tinc, i també tinc targetes, però clar, sembla que les coses no passen perquè estem guanyant i no es nota, no? Però vull dir, hem de donar molt de mèrit a el que estem fent, perquè vosaltres, aquí a Escó, per exemple, sabeu el que és guanyar la Lliga i el que costa, i recordo el Llagostera en el seu moment, recordo molts equips
a l'hospitalet aquest que parlàvem, vull dir, les coses fins que no tinguis dintre del sac i ben lligat, jo mai em veuràs treure pit, ni molt menys, perquè sé el que passa al futbol, el pit el tallen ràpid. Diumenge tenim un partit molt difícil i el que necessitem és que la nostra gent es recolzi i sàpiga valorar el que estem fent perquè és molt difícil. Gràcies. Molt bé, gràcies.